El que els puc dir en aquests moments és que la nostra absoluta prioritat, després d'aquest episodi que ens té consternats, la nostra prioritat és atendre els familiars de les víctimes. En aquests moments saben vostès quines són les xifres, 150 persones mortes, 6 de tripulació, 2 menors i la resta doncs, persones adultes, que no hi ha cap supervivent. This is a weird feeling because we are going to Poland from Barcelona and our mother called us and tried to ask you if it is ours flight or no. And thankfully it wasn't ours. Cosas de vuelo que eso puede pasar en todo el mundo. Esto de vuelo es así.